Hola! Enguany, Mago Production celebra els seus 20 anys produint animació i ja ens estem embarcant en la nostra propera sèrie, l'Orquestreta. Són 52 episodis que ja han passat pels pitches d'Annecy, Animation Production Days i també hem estat al Cartoons on the Bay, on vam guanyar a millor pilot de televisió. L'Orquestreta és una sèrie que combina guions amb molta personalitat, amb personatges amb molta energia i molt divertits. A més, la sèrie t'explica tots els elements que calen per saber com es fa una cançó. Amb aquests valors ja hem sumat socis com les televisions TV3, Televisió Espanyola, Senyal Colòmbia i Paca Paca, i per la distribució comptem amb Golbi. L'animació catalana es troba en un moment molt bo. Hem estat un sector molt resilient durant la pandèmia. I ara sumem molt de talent en totes les tècniques, uns estudis potents amb experiència i sempre acompanyats d'un suport públic decidit i amb ganes de sortir arreu del món. Sempre sumem forces amb estudis europeus o internacionals per a coproduir els nostres projectes d'animació. El sector català ho porta fent des de fa anys i això és un gran valor afegit a la nostra indústria. A més, hem de treballar per mantenir el talent a casa i fer front a altres mercats amb grans pressupostos demanant més ajut tant a l'Estat com a totes les televisions. Ens veiem al Cartoon Forum presentant l'Orquestreta. A reveure!